¿Qué tal, queridos míos, ladies and gentlemen? Mireu, anem a gravar una sèrie de vídeos de Quality Tours Mariola en col·laboració en Alcoyanos por el Mundo, perquè no sé si ho haveu adivinat, ens trobem nada más y nada menos que en el Teatro Romano de Cartagena, el segon millor teatre restaurat, segon teatre romano millor restaurat de tota Espanya i el quint teatre romano més gran de tota la península ibèrica. Anem a compartir una sèrie de vídeos amb informació, amb cosetes interessants sobre la història de Roma. Per això vos demane que mos pugueu seguir per estar al tanto de més cosetes. Sobretot en este primer vídeo anem a veure les diferències dels tres principals edificis públics d'època romana. Un teatro, semicírculo, semicercle, un anfiteatro, un cercle, és quan juntes dos teatros, i un circo de les carreres dels cavalls, forma de salchicha, lo que seria una llonganissa de tota la vida. Queridos míos, desde el Teatro Romano de Cartagena, des del Museu de Rafael Moneo. Seguirem compartint cosetes guais. Adiós.